segon. Che, ¿cómo la están pasando? Soy Guillermo, aquí no me falde, el astro del mate y del crudo. Un testimoni de judici contra Berlusconi diu que a les festes hi havia striptease de suposades monges. En sèrio? Molt bonic. Bueno, això com era? Digue'm. Kirchner. Ara dic que a TV3 diuen Kirchner, perquè el seu llibre d'estil molt a Sacomir. O sigui, avui en teoria no hi ets. A la pràctica no. O sigui, sortirà la meva veu, perquè el postat dirà vaig imitar la veu de l'Arnau i bla bla bla. Molt bona tarda, una setmana més estem aquí, divendres per la tarda, i comencem avui el 6è programa del Microones. Com sempre... Com sempre... Que com sempre ens... Com sempre tindrà... Com sempre... Com sempre els... Com sempre... Que muy pesado, No diguis... Nostre estimadíssim rei d'Espanya, un servidor reconeix sense cap dubte l'important i assenyat paper que va tindre el rei a la transició espanyola. Muy bonito, sí señor. I després de l'editorial... ¿Por qué toses tanto? ¿Por qué hace...? Un testimoni de judici contra Berlusconi diu que a les festes hi havia striptease de suposades monges. ¿En serio? Oiga, está usted de coño. No falta tímetre ha patat, i és que molta gent l'ha liat. Cristiano Ronaldo marca un gol i ho celebra fent un festival d'egocentrisme ensenyant el quadríceps. Porque ets guapo, rico i bon hoops. Porque ets guapo, rico i bon hoops. Jornades del videoclip a la ciutat veïna. Che, sabotaje es lo que Europa le hace a la Argentina. ¡Argentina! Cristina! ¡La persona represores! ¡Cabrones! ¡Argentina libre! Us ho agrairem, producció. Gràcies. Podem seguir, sisplau? Ho sabeu, no?, que estem fatal. Perfecte. Que curiós, no? Sí. Però hauríem de... I no li agraïm. Gràcies Que se no li agraïu. a la persona que parla, donar gràcies. He de tirar Bohemian Rhapsody, Vale. ja te la col·loco aquí dalt perquè ja veig que pràcticament... I acabem amb aquesta. No tornarem a tirar la sintonia de l'immediàtic i Me la deixo sonar una mica i després i baixo? després baixeu. Vale. Vale? Vale. Perquè així ens estalviem aquest blanc i canviar de cinto tan ràpid. Llavors tirem directament aquesta i com també va tot relacionat, tampoc té més problema, d'acord? Al final no les despedeixo, pues. Us dic alguna del pal. No marxeu molt lluny, que... Que ens porteu una altra cosa en seguida. Vale. Vale? Sí. Aló. Que has dormit molt avui o què? Has dormit molt? No oigo nada. Doncs també agrair-li, donar-li moltes gràcies a D'altra l'Ala. banda, doncs, si prefereixen el tradicional llibre en paper o, com ja sabeu, el nou format modern, l'e-book. No, Adrià? Doncs sí, les nostres... No, Adrià? No, Adrià?
Doncs sí, les nostres companyes Mary i Laura ens expliquen el que ens han portat al respecte. Sí, hem anat a preguntar i bé, hem tingut respostes bastant variadetes de llibres, no, Mary? Sí, els estudiants molt implicats i bé, això de Sant Jordi sempre és un tema que ve de gust que vingui. Doncs escoltem, si us sembla. Quan acabeu, us aixequeu ràpid, que tenim els dos convidats, que aniran aquí, d'acord? Els ajudeu a seure al pont. No, sí, ja es poden sentir. Sí, però només tenim una cadira. Sí, que acabin, s'aixequin i s'asseuen els dos. I s'asseuen els dos junts. Bueno, doncs... D'acord? Tomás Caro. Tomás Caro. Valentín. Tomás Caro es una chicolera. No jodas. Yo soy Roberto. Cagondeu. Yo soy Juan. Sí, soy Juan González Soto. Juan González Soto. Doncs a part... Doncs a part del llibre que volen per Sant Jordi, també els hi van preguntar si preferien l'e-book o el llibre clàssic, i això és el que ens van respondre. Yo no consumo nada, ¿sabes? I molts, a més, ja saben quin llibre es compraran, independentment del format. Per als que encara no ho tinguin tot clar, què ens dius, Adrià? Doncs pels que no ho tinguin tot clar, avui portarem una sèrie de recomanacions en quant a llibres, perquè, bueno, roses, ja siguin unes més maques que d'altres, no deixen de ser roses. Des del microones hem triat un llibre prou interessant, a més cuinat aquí a Tarragona, es diu Un bar de contes, i hem convidat el seu autor, Joan González. Bona tarda, gràcies per acompanyar-nos. Bueno, no soy el autor en realidad, soy el editor literario, ¿no? Exacte, l'autor principal. I també t'acompanyes de Tomàs Carot. Exacte, l'autor principal. I també t'acompanyes de Tomàs Carot, un altre dels autors d'aquest llibre. Bona tarda. Alternar. Clar que els bars d'alterne s'interpreten com una altra cosa. I precisament això també ens dona peu a dir per què no fer una sèrie de bars d'alterne, segons diu, segons quin tipus de societat, altrament dit bars de putes. I acabem amb les recomanacions de la Capona. Merci per tot, eh? Gràcies. Molt de gust. I que vagi molt bé. Que vagi molt bé amb el llibre. Moltíssimes gràcies. Tant de gust, eh? I molta sort. Que tingueu molt d'èxit. Moltes gràcies. La sort ja l'han tingut, puc fer un llibre. Home, és que no té Que no és poca... On està el Batiste? Sí, esperem-la. Vinga, va. Arnau. Ara que estan de moda els elefants, diu. Qui ho ha dit? Qui ho ha dit? El report. Qui són? Els Simpsons. Ai, em t'he atrapat! Està molt grillat, aquest. El que faltava... Doncs ja els tenim aquí, com cada setmana, els carxoferos, i avui he aconseguit que estiguin tots. Bona tarda, Adrià Morte, Fabio Marchi, Adrián Batiste i torna... Descens més que ascens, però bueno. Bueno, ja sabeu que si surfen així és gràcies a mi. Ets un flipat, ets un flipat. No passis. Va, Bé, comencem les notícies, que sempre ens desviem. Que no hi ha manera. En fi, Arnau, fes tu la següent notícia, perquè no hi ha manera. En fi, Arnau, fes tu la següent notícia,
perquè només de pensar què pot passar m'estic emocionant. L'any que ve, un derbi, Nàstic Reus. Nàstic Reus. Nàstic Reus, jo un Rosany de tota la vida, això no ho puc ni perdre. No, no. ¡Che, bosteros de mierda, que van, hombre, ya! Una altra vegada. ¡Cuidado con el Nastic, eh! ¡Arriba de Alessandro, pibe! ¡Alessandro es crack! ¡Fuera de aquí, bicho! ¡Yo le hago la noticia! Haurem de cridar sobre Tenim un company d'Alessandro. ¡Gente, otra vez no! ¡Argentina, Cristina! Fora, fora, fora. 1984, yo solo está aquí! Va, fora, fora. Escolteu, no sentiu aquesta veueta? A veure. No ens deixem alguna cosa? Alguna notícia important? Jo De crec... futbol? Sí, jo crec que aquest cap de setmana... Barça-Madrid! El dissabte 21, a les 8 de la nit, Camp Nou, el partit més important de la Lliga. Això ho gravem després o què? Vale. Al principi m'he empanat, tio. Estàvem així improvisant i jo... Jo mirant i dic... Bueno, diré la frase. No, jo és que pensava, ara no sé què va, Tot saps? aquest tros el heu tret, no? Al final. Sí, sí. Hòstia, no hi vam avisar, Aquí buscant com un loco, Sí. Ya, yo te veía buscar. ¿Dónde están? Pobre. Adriana, no grabes, ¿eh? ¿Ves, eh? Estoy grabando, loco. No, no, grábelo. Asqueroso. Asqueroso. Susto, Asqueroso. Joder. Ara hem de sortir, no, ja? Asqueroso. Asqueroso. No, siempre con cariño y respeto. Che, ¿cómo estamos? El argentino está grabando aquí. ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? Ho han gravat, allò de que ha vingut aquí a treure'm la cadira? Sí. Hòstia. Che, es que el humor argentino es el mejor És de que m'he quedat todos. flipant, no em pensava que fes això. Che, son muy espontáneos, ¿sabes, pibe? Barra brava. ¿Cómo que barra brava? ¿Qué ando diciendo? Seguim... Che, mira el flaco. No escucha nada, pero es tontito. Si arriba... No es notarà. Mira qué cara que tienen todos. Menos este. Y este. Los otros son de Reus. Che, pustero de mierda. Che, pustero de mierda. Bueno, antes del Barça, un culé, pobrecito. Gràcies. Vale. Déjalo, que es como ser de Boca. ¿Qué dices, loco? Che, me va a comer la verga. ¡Comérmelo! No, no. ¡Ah! ¡Jodete, pibe, jodete! Ets un cabrón. Ets un cabrón. Espera que vaya para aigua. Eso, vete para el agua. ¡Vete! ¡Cobarde! La cadira. ¿Eh? Pròpia de cadira. Expropiar la silla, claro que sí. Bueno, vamos a cortar. Ho han repetit X6. Carxofero Arnau per Pla. 6 vegades. Carxofero És el pip, Adrián Batiste. Pip, pip, com si el microones estés avisant de que ja ha acabat. Carxofero Fabio Marchi. Vale? I Morte. Una altra cosa. A la pàgina 15... No, el teniu valtros, no? El so del microones? Sí. És aquest que fica 4.800, no sé què. 99. Neix l'equip que porto al cor. Jordi concentrat en la feina. Sí. Sí? Ho he dit. M'he empanat. Perdó, perdó. Aterro. No cal que faci prova de veu? Llic. Llic.
Bona nit a tothom, ja ha arribat el dia, ja estem aquí per viure el millor partit de l'any, el més important de la temporada. Us parlem als carxoferos de Tarragona Ràdio des del Camp Nou. Està a punt de començar el clàssic dels clàssics, tot a punt per a que soni l'himne i surtin els jugadors a la catifa del Camp Nou. I aquí els tenim, els jugadors que ja surten al terreny de joc i el públic que aixeca les cartolines formant un esplèndid mosaic blaugrana. Mare meva, quin ambient! Quin ambient! Quin... Es nota molt que llegeixo? Es nota molt que llegeixo. Estàs al camp. Com ho fa, Està cridant. Bona nit a tothom, ja ha arribat el dia. Ja estem aquí per viure el millor partit de l'any, el més important de la temporada. Us parlem als carxoferos de Tarragona Ràdio? O no? És que estàs fent teatre. És que t'has de creure Clar, més. T'has de creure més. No, estem al camp. O sigui, poseu-vos el cap. És un dramàtic, Cierra los ojos. però estem al cap. Tanca els ulls, estàs amb un micro i estàs al mig del camp de nou. Vale. De veritat, a més a més. Vale? És que estàs sentint... Crida. Sí. Ah, no estic cridant. Estàs fent... I aquí els tenim! Vale. Estàs fent això. Tira enrere una mica. Tira. Sí. I aquí els tenim, els jugadors, com ho faries. Vale. Crida. Ja t'apropes massa, tira. Crida més. Condiciona l'atenció, a l'apropar-te massa, no? Condiciona l'atenció aquesta. O sigui, vale, estem fent un dramàtic, però és qüestió de... I aquí els tenim! Què vol dir aquí? Bona nit a tothom, ja estem aquí al Camp Nou. Crida. El dia més important de la temporada. Ja ha arribat. És que clar. Vale, Sí? pues fes-ho així. Així. Imagina't. Però estàs potser amb el m'entrebanco, eh? Micro de mà. Doncs entrebanca. O si estàs en directe te pots entrebancar, representa que estàs al camp. Uau, comença. Hola, vaya gallaco, nen. Això ha d'anar també a... Bona nit. Tomes falses. Això ho has gravat? Això no, crec. Llàstima. Bona nit a tothom, ja estem aquí en el millor partit de l'any, el Barça-Madrid, que començarà d'aquí uns instants, tot preparat. Us parlen els carxoferos de Tarragona Ràdio des del Camp Nou i amb molts de nervis, no, Arnau? I els jugadors que surten al terreny de joc... Buah, és que jo què sé, tio. És que és molt difícil imaginar-s'ho. Si no ho fa llegint és molt difícil. Pues si sé això, però no... O no? Aquí també. Sí, t'he donat entrada i saps per què. Putazo, que no para de riure. L'Adrià no podia parar. Però llegeixo una mica. Vale. Sin gallo, eh? Molt bona nit a tothom, ja ha arribat el dia, ja estem aquí per viure el millor partit de l'any, el més important de la temporada des de Tarragona Ràdio, els carxoferos que us tornaran a portar al Barça... Buah, jo què sé, tio. Està passant xulo. És igual, ho fa llegint, sí. I me voy a imprimir. Hola. Fica't, si et fiques paraules... Subratlla tu. No, però és que tanco els ulls i llavors em perdo. O sigui... Tanco els ulls per visualitzar la jugada i em perdo. O sigui, em fico així. Tanca els ulls, els obre i diu on soc. Ja no estem. Quin pallo. Que ratxa. Molt bona nit a tothom, ja ha arribat el dia, senyors. Ja estem aquí per viure el millor partit de l'any.
Quin ambient, quin partit que viurem! Està tot preparat. Començarà el partit en uns instants i ara mateix es presenta l'àrbit del partit, Undiano Mayenko, i les alineacions. Ensordidora xiulada del públic del Camp Nou, que pot jugar... Però que gran, que gran! Alves que li treu la pilota! Alves que li treu la pilota! Iniesta que salta la dura entrada de Pepe! Ja està sol! Se'n va anar! Se'n va a l'àrea! Se'n va de Casillas! Va de Casillas! I gol! Que gran que és Messi! Però que petit i que gran que és Messi! Messi! Barça 1, Madrid 0! I el Barça que li paga al Madrid amb la seva moneda. Mare meva, m'ha tret la veu i tot, m'ha tret la veu. Quin golaç de Messi, barrilete còsmico, el millor jugador del món. No marxem, ens quedem aquí. Com ha estat el partit del Manxec? Jo li donaria La roda de premsa podria haver quedat millor. Saps com? Amb un efecte de so de fons. Son bien. Jo crec que li falta un son bien sota. A mi m'ho dius? Comiat. No hi ha comiat, doncs? Digues? No hi ha comiat o què? Sí, ara fem... Ara no fem comiat. Vols donar una idea? No, us gravo la Jasmina i tu en blanc i us monto sobre Mishima. Vale. I tanquem amb Mishima, que ja que tenim el tema musical i avui no he tingut recomanació, la deixem sonar fins al final del programa. Ens estigues. I d'aquí 10 minuts entro en una exposició. Que guai. Vale. O sigui, molt tranqui. I s'ha acabat el temps, sempre ens passa el mateix, ens estaríem tota la tarda, Jasmina. Sí, però la cocció del programa 6 ja ha finalitzat i ens posem en marxa per preparar la propera setmana i el proper programa. Així és, de totes maneres, com sempre, els propers dies us oferim els vídeos i els continguts del programa al microones.blogspot.com i a les xarxes socials Facebook, Twitter i YouTube. I recordeu que demà hi ha redifusió a les 13:30 a la 96.7 o a tarragonaradio.cat. Ens retrobem el proper divendres, que a més, serà el meu aniversari i per tant espero que a casa ens acompanyeu tots. Gràcies per seguir-nos i una abraçada. A reveure, un petó. No ha quedat molt plof? Ha quedat molt funerari, no? És que sempre acabem super... No ha quedat una mica funerària? Monta-ho ara, o sigui, fica-ho a veure per sobre, a veure què tal sona. Molt. Hola, chicos, sesión de yoga, mantras, zen... Em desfogaré molt avui, Ens gravem així, com a callejeros que es grava... Ah, no, com a 21 dies que es grava així. Em veig? Hola. Sí? Estem a punt d'acabar. Estem a punt d'acabar.
La botella. Radiguents. Asseguts al Teatre Bertí. Aquest diumenge a les 7 de la tarda us esperem al concert de Mishima. I s'ha acabat el temps, sempre ens passa el mateix, ens estaríem tota la tarda Ens estaríem, sí. És totalment zen. Així és, de totes maneres, com sempre, els propers dies us oferim els vídeos i els continguts del programa al microones.blogspot.com. Ens passem tot el programa cridant i ara qui ens dona per ser pacífics? Llum de la meva vida. Ah, que tendre, no? Ah, que tendre, no? Que tendre. Molt tendre, no? És com a molt... Uix! No sento. ¡Que no oigo! No, en quant a música no. Ens sentim una mica... Gràcies per escucharnos, per estar al otro lado del transistor. Molt... Uix! Però que bueno, que és igual, tio, que si no... On està? Tu no te perdes la despedida. Per què sempre perdo els fulls? No m'ho puc creure. Deixa'm-ho llegir del teu, ni que sigui. Com pot ser, tio? Ja queda. El ritme és tan, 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 Aquest està obert? tan, tan, tan. Aquest no sembla que no està obert. L'obriu aquí? Ai, s'ha acabat el temps, sempre ens passa el mateix i ens estaríem tota la tarda, Jasmina. Sí, però la cocció del programa 6 ja ha finalitzat i ens posem en marxa per preparar la de la propera setmana. Així és, de totes maneres, com sempre, els propers dies us oferirem els vídeos i els continguts del programa al microones.blogspot.com i a les xarxes socials Facebook, Twitter i YouTube. I demà, com sempre, redifusió a les 13:30 al 96.7 o bé ens podeu tornar a escoltar a tarragonaradio.cat. Ens retrobem, doncs, el proper divendres, que a més serà el meu aniversari i, per tant, espero que a casa ens acompanyeu tots. Gràcies per seguir-nos i una abraçada. A reveure, un petó. Jo crec que és més lleig que el d'abans, però da igual, com a mínim que no... Ai, ai, ai! Ai, quina pena! Ja, va, que tinc que marxar! Va, fer una exposició que no m'he preparat! No! Com sempre. ¿Por qué no te callas?